El 3C organitza un cicle de converses amb personatges que tenen molt a dir sobre el moment actual. Joan Manuel de Serres, Vicenç Villatoro, Josep Ahram, Sor Lucía Caram, Enric Jové i Mònica Terribas. A més, acompanyarem la conversa amb un tast dels millors vins d'alguns cellers del nostre país.